Hola, família! Hola, família! Bon any nou! Que és el 20 de gener, bé, dius? Sí. Bueno, això està fet el 20, espero penjar-ho, pues, no sé, no, el és 19. El 30. Avui és 19, un 6. 19, avui és 20. Sí, no, 19. Avui és 20. Per què? Perquè avui era 19. Bueno, és igual, el dia que sigui. Avui vale? És dimecres 20 de gener. Aleshores, este... ah, sí, posa allà l'ordinador. Sí. Vale. Per això. Subscriviu-vos al canal. I totes aquestes i coses. I doneu-li el like. I a la campaneta. I a la campaneta. I totes les històries, vale? Bé, espera un moment que expliquem. Ah, és sí, que sí. Vam fer una felicitació de cap d'any, sí, amb els petits, sí, bueno, amb el casal del dia 31, que la idea era aquesta. Però després d'estar-me quasi 15 dies barallant-me intentant que sonés bé... És que algú va tenir una idea i va dir és que això quedaria molt bé com aquells dibuixos animats dels Muppet Show. Sí, sí, okay, sí, i hem tingut un petit error de càlcul perquè s'havia de fer d'una altra manera, però bé, és igual. Així que ho farem d'aquesta manera. Silenci! Silenci! Grava! Avui no anirem al parque, avui no anirem al parque, avui no anirem al parque, ni serà un dia feliç. A casa per fi, per menjar un pastís. Avui no anirem al parque i serà un dia feliç. Feliç 2021! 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 No, 1212. I dos de les grans van fer-nos una altra Nadala perquè durant tot el d'això va haver-hi un motiu tot per això, dia, tot el dia. Perquè no volien sortir al parc, perquè feia molt de fred i vent. I d'això, llavors es van amotinar i van fer aquesta celebració tan xula que hem vist. Vale? Aleshores, vam fer les campanades nosaltres aquí. Jo ja m'he liat. No, que és la segona Nadala. Ah. Vam fer les campanades aquí i com que la majoria no li agradava el raïm, o sigui, només li agradava amb ella, i ella era el campanar. I la campana. I la campana estava allà fins als quarts, amb les campanes, doncs els altres vam agafar i ens vam amotinar i en comptes de menjar raïm vam menjar plàtan o olives. Vale? Llavors doncs vam fer el nostre cap d'any a lo pedroche, però més molt. A lo pedroche. Però més molt. Amb dos tones més de roba que la pedroche, també t'ho diré. Allà, tots, o tres. O tres. Tots allà abrigats amb la campana així, però ens vam passar molt bé. I ja està. I us deixem amb la Nadala del raïm amb les nostres. Torno a dir dame like o ja es notarà massa. Dale like! Aquí! Subscriu aquí! O allà, pues eso. El 31 de desembre, fum, fum, fum. El 31 de desembre, fum, fum, fum. Arriba el cap d'any i ho hem de celebrar amb el raïm, que és una frita molt bona. Fum, fum, fum. O també ho podem fer amb olives. O també ho podem fer amb olives. Però amb unes xutxes que estan més bones que el raïm. Bé, que us apanyem en el 2021. Així que adéu-siau. Adéu. Adéu. Vale? I ja està. I esperem que us agradi. Sí que ho esperem, sí. Posem-li... Si no us agrada, també per pena, eh? O sigui, no és que vull... No, per pena no, que els nens canten bé. No, sí, els nens canten i està ben fet, però el nostre nivell és el que hi ha. I ja està. Adéu, família!